Des d'avui mateix ens hem de posar tots a treballar perquè d'aquí a 6 mesos justos, el dia 11 de setembre, els ciutadans d'aquest país sortim al carrer i omplim el Passeig de Gràcia de Barcelona per dir ben fort que si volem, podem. Volem uns països catalans lliures i independents. Ara i aquí iniciem la marxa cap a la independència. Aquesta marxa que ens ha de conduir a l'alliberament nacional. I ens posem a treballar plegats. Si sabem cohesionar-nos deixant de banda les diferències i apleguem la nostra força amb la de tots per guanyar les dificultats, si ho sabem fer, som imparables. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur de fer-lo dir. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, tant se val. És així com m'agrada a mi i no em sabria dir res més. Canto, canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. Volem que sigui la manifestació més important de la nostra història, perquè d'aquesta manera podem fer el que nosaltres volem, és aconseguir que Catalunya sigui un nou estat d'Europa. Per tant, esperem que sigui la manifestació més important i més massiva de la nostra història. Sempre es pot veure el campanar d'ahir. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, i és així com m'agrada a mi. I no em sabria dir res més. Canto, canto i sempre El resultat de les eleccions al Parlament el 25 de novembre, a més, ha posat de manifest que hi ha una àmplia majoria social disposada a exercir el dret a decidir i a assumir-ne les conseqüències. És el moment d'arribar a tots els racons del país per tal que quan els ciutadans de Catalunya exercim el dret a l'autodeterminació ho fem de forma clara i inequívoca, pel sí a la llibertat i pel nostre futur com a poble.